inaugurem un nou jutjat de primera instància als jutjats de Mataró. És una reivindicació que ve de molt lluny, gràcies al conseller Mundó, que va treballar intensament per arrencar el compromís, i dic arrencar el compromís, del llavors ministre de Justícia, el senyor Català. La voluntat del departament és fer l'ampliació i, per tant, que en un únic edifici judicial hi càpiguen totes les òrgans judicials que en aquests moments estan en funcionament i que, amb la previsió futur, siguin necessaris a la ciutat de Mataró.